Hola, bon dia. Soc la Carme Rocher, de la Direcció General de Fons Europeus. Hem organitzat aquesta sessió en col·laboració amb l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, l'Oficina Antifrau de Catalunya i la nostra Direcció General de Fons Europeus. Esperem que aquesta sessió sigui d'utilitat. Totes les preguntes que vulgueu adreçar-nos, us demanem, si us plau, que ho feu a través del canal Question and Answers que hi ha justament al costat del chat. És important que ho feu a través d'aquest canal, perquè així queden totes les preguntes recollides i us podrem donar resposta durant la sessió per escrit i al final de la sessió verbalment, les que siguin necessàries. D'acord? L'ordre d'intervenció dels nostres ponents, en primer lloc, donaré la paraula al director general de Fons Europeus, el senyor Alix Cubells. A continuació, la senyora Lara Baena, que és consultora de riscos de l'Oficina Antifrau. I, per últim, la senyora Dolors Torner, que és responsable jurídica i d'assessorament dels fons del Mecanisme de Recuperació i Resiliència a la Direcció General de Fons Europeus. Llavors, si us sembla bé, comencem ja, malgrat que veig que encara estan els participants entrant. Com la sessió quedarà registrada, també us fem saber que farem arribar tota la informació als participants i, per tant, si hi hagués alguna pregunta que quedés pendent de respondre o algun dubte, nosaltres estem sempre a la vostra disposició. D'acord? Si us sembla bé, comencem. Dono la paraula al senyor Aleix Cubells. Aleix, quan vulguis. Hola, molt bon dia a tothom. Gràcies, Carme. Benvolguts, benvolgudes, us donem la benvinguda a la jornada sobre la implantació del Pla de Mesures Antifrau en relació a la gestió dels fons prominents del Mecanisme de Recuperació i Resiliència. En primer lloc, agrair a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya per donar-nos l'oportunitat de plantejar una formació específica tan important com aquesta per a la gestió d'aquests fons. En segon lloc, també agrair a l'Oficina Antifrau de Catalunya per la seva col·laboració com a experts en aquesta matèria i per la seva tasca sensibilitzadora i divulgativa, la qual n'aprenem tots. Com bé ja sabem, els fons Next Generation, concretament els fons MRR, requereixen el compliment d'uns principis transversals específics per a la gestió d'aquests fons. L'assoliment de fites i objectius, la prohibició del doble finançament, el no causar perjudici al medi ambient, el DNCH, l'etiquetatge verd i digital, la prevenció, detecció i correcció del frau, la corrupció i els conflictes d'interès, la compatibilitat amb el règim d'ajuts d'estat, la identificació del perceptor final dels fons i la comunicació. Avui, en aquesta formació, ens centrarem en el principi de la bona gestió financera, pel qual els estats membres han d'establir un sistema de control intern i eficaç i eficient per protegir els interessos financers de la Unió Europea. Això s'aconsegueix mitjançant el reforç de mecanismes de prevenció, de detecció, correcció o persecució del frau, corrupció i conflictes d'interès per evitar comportaments interessats i subjectius. En aquest sentit, la Generalitat de Catalunya va aprovar el 2022, mitjançant acord de govern, el Pla de Mesures Antifrau per tots els departaments de la Generalitat i organismes del sector públic amb un compromís clar de la lluita contra el frau, la corrupció i els conflictes d'interès. Aquest pla aprofita i recull les normatives i els recursos dels quals ja disposava la Generalitat de Catalunya, atesa la seva conscienciació en aquesta cultura, i incorpora mesures eficaces i proporcionades de la lluita contra el frau, adoptant una política de tolerància zero i el frau i la corrupció. Així, una de les millors eines per garantir unes bones pràctiques en la gestió dels fons és la formació i la sensibilització en la prevenció del frau. D'aquí la raó d'aquesta sessió i la necessitat de fer bona implementació del Pla de Mesures Antifrau de la Generalitat per part dels diferents organitzacions, executores i instrumentals dels projectes i subprojectes del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència. Bé, no m'allargo més. Espero que aquesta sessió us sigui ben profitosa i qualsevol cosa, ja sabeu que la Direcció General de Fons Europeus i Ajuts d'Estat estem a la vostra disposició i seguirem treballant pel vostre acompanyament i la bona gestió dels fons. Moltes gràcies. Gràcies, Aleix, a tu. Ara mateix passem la paraula a la senyora Lara Baena, de l'Oficina Antifrau,
Lara, quan tu vulguis. Bon dia a tothom. En primer lloc, gràcies a totes les persones que heu decidit dedicar el vostre temps a assistir a aquest webinari, que hi ha un centenar d'inscrits, crec. Per tant, gràcies pel vostre temps i sobretot gràcies a la Direcció General de Fons Europeus per convidar-nos a l'oficina a participar en aquesta jornada on parlareu de com fer efectiu, no? Com implantar i fer realment eficaç aquest pla de mesures antifrau que ara el director us comentava que havíeu aprovat. El meu rol com a persona que treballa a la Direcció de Prevenció de l'Oficina Antifrau de Catalunya serà una mica sortir del cas concret vostre, no? I fer una primera introducció sobre quin paper desenvolupen els plans de mesures antifrau en el sistema d'integritat de qualsevol institució pública, en el vostre cas, en el sistema d'integritat de l'Administració de la Generalitat de Catalunya. Llavors, ara començaré a fer servir una presentació durant la meva intervenció, que ja us aviso que, com deia abans la Carme, podreu rebre les persones assistents. I una mica aquests 25 minutets, mitja horeta que m'han concedit per fer aquesta primera introducció, els dedicaré a tractar tres aspectes. En primer lloc, centrar-nos una mica què és això d'un sistema d'integritat per a aquelles persones que mai no n'hagin sentit a parlar i, per tant, quin paper concret fan aquests plans de mesures antifrau dins del sistema d'integritat de les institucions públiques. Després entrarem una mica a parlar de la gestió de riscos. Sabeu que quan es va aprovar l'ordre 1030 de 2021, no? Quan es configurava aquest sistema de gestió del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, doncs es va decidir incloure dins d'aquest pla, dins d'aquest sistema de gestió, també la gestió de riscos, i aquí és on entrava el paper d'aquests plans. Doncs parlaré una mica de què és això de la gestió de riscos per a aquelles persones que abans d'aquest ordre mai no haguessin assistit a parlar. I finalment acabarem parlant una mica dels avenços que l'Oficina Antifrau considera que hem assolit en aquest àmbit, però també dels reptes que estem veient que encara hem de continuar treballant perquè aquestes eines siguin realment preventives i realment efectives. Per tant, començo ja amb aquesta primera part on l'objectiu és explicar-vos una mica què és això d'un sistema d'integritat i quin paper fan els plans de mesures antifrau en aquest sistema. Fixeu-vos, quan parlem d'un sistema d'integritat amb una institució, el que estem parlant és d'un conjunt d'eines, un conjunt d'activitats, un conjunt de processos que duen en terme les institucions públiques per aconseguir dues coses. En primer lloc, fomentar les conductes íntegres entre totes les persones que conformen aquella organització, tant si estem parlant d'autoritats de designació política, si estem parlant de tots els empleats i les empleades públiques, però també què podem fer per lluitar, no?, contra la corrupció, no?, és a dir, contra l'abús de la posició pública en benefici privat, què podem fer per lluitar contra el frau i contra les irregularitats en general. Doncs bé, qualsevol institució té tot un seguit d'eines, no?, que nosaltres organitzem i que estan totes relacionades entre unes i altres, no? D'entrada té algunes eines que són les que nosaltres anomenem infraestructura ètica, que el que busquen és deixar clara quina és la conducta ètica esperada dels seus servidors i servidores públiques, no?, i que treballen dos grans aspectes, com veieu aquí. El lideratge ètic, és a dir, fins aquí com fer que les persones que estan dirigint política i tècnicament a la institució tinguin un lideratge persuasiu, no?, exemplar, no?, que siguin la principal mostra de conducta ètica, però com treballem també que la cultura d'organització estigui alineada amb els estàndards ètics de conducta que s'espera d'un servidor. No? Llavors, aquí segurament esteu familiaritzats amb moltes eines que s'han anat aprovant en els últims anys, sobretot arran de l'estratègia anticorrupció de la Generalitat, no? Aquí en aquestes eines d'infraestructura ètica tindríem, per exemple, el codi ètic dels alts càrrecs i de la direcció i dels directius públics de la Generalitat, no? Tindríem també aquí baix el codi ètic del servei públic, tindríem també no només eines com aquestes dues coses que diuen cap a on hem d'anar, no?, quines haurien de ser els estàndards ètics de comportament, també tenim eines de consulta. Sabeu que teniu a la Generalitat diversos comitès que assessoren en matèria d'ètica, de dubtes ètics, no? Diria que tenim tres. Un segur que és per als alts càrrecs i la direcció pública.
I després teniu un, per exemple, molt específic en un àmbit que des del punt de vista del pla de mesures antifrau és molt, molt rellevant, que és l'àmbit de la contractació pública. També teniu un comitè que assessora en aquesta casa de dubtes ètics. No? I finalment, hi ha eines com la que estem vivint avui, no? La formació que està enfocada a també treballar aquesta cultura que ha d'acompanyar la gestió ètica. I avui, en concret, la sessió que estem fent, el que estem fent és treballar una mica, difondre això de la cultura de la gestió del risc. No? És a dir, com a la gestió pública del dia a dia incorporem aquesta visió de que existeixen riscos. No? Que aquesta seria una part de les eines d'aquest sistema d'integritat. Un segon eix d'aquestes eines és el que anomenem gestió dels riscos per la integritat. I ja us avanço que quan parlem de riscos per la integritat és una manera genèrica d'englobar tot. Tant les irregularitats, és a dir, simples incompliments de la normativa legal o reglamentària, com el frau, és a dir, aquelles irregularitats, no? Que tenen aquell component d'ocultació o de manipulació documental, que tenen un que comporten un perjudici, no? per la hisenda pública, no? Per el pressupost d'una institució, i que tenen, a més, aquesta intencionalitat, no? de que es requeri perjudici. I, finalment, inclou, riscos per l'internet inclou el risc de corrupció, que és el risc més greu, és aquest risc d'abusar de la posició pública amb la intenció d'aconseguir un benefici privat per la persona que incorre en aquell acte o per altres persones que estan relacionades. L'objectiu de les eines que hi ha en aquest segon eix és el que diu aquí, reduir la probabilitat que aquests riscos es materialitzin i reduir també la gravetat en el cas que s'arribessin a materialitzar. Perquè una de les coses que veureu avui és que el risc zero no existeix. No? No, sempre hi ha la possibilitat que hi hagi aquest tipus de conductes. No? El que sí que podem fer és treballar per reduir la probabilitat. Això que estem fent aquí en l'àrea de prevenció. No? Veieu que ja la prevenció mira de reduir aquesta probabilitat, la contingència el que mira de fer és detectar el més aviat possible que hi ha indicis d'aquest tipus d'actes que es podrien haver comès i que s'haurien de detectar, investigar, reconduir i exigir responsabilitat. En aquí hi ha eines que per vosaltres són absolutament conegudes. Quan, per exemple, feu servir l'assessorament jurídic de les assessories jurídiques de les vostres institucions, aquests no deixen de ser òrgans, no, o funcions preventives. Estan mirant d'assessorar quina és la conducta correcta legalment, no, abans de que l'acte s'hagi, l'acte administratiu es dugui a terme. No? O, per exemple, quan els departaments de la Generalitat o aquelles entitats autònomes administratives que teniu un sistema de control ex ante, no deixa de ser també una eina preventiva que coneixeu perfectament, no és novedosa. No? I en l'àmbit de la contingència també tenim eines sobradament conegudes. No? Quan parlem, per exemple, del control ex post que fa la intervenció general, aquí estem parlant de contingència, estem mirant de revisar indicis de que pot haver anat malament, no? I posar en marxa els mecanismes d'exigència de responsabilitats i de revisió dels procediments que siguin necessaris. No? Amb l'ordre aquesta que us deia abans, la 1030-2021, s'incorporen només per la gestió dels fons europeus, no? de l'MRR, s'incorporen dues eines, no? que són bàsiques per una gestió de riscos professional, no? eficaç, que són, d'una banda, els mapes de riscos, és a dir, aquest resultat d'aquests processos d'anàlisi i avaluació dels riscos que hi ha a cada institució i a partir del qual s'elabora l'ordre anomenem plans de mesures antifrau que en termes de gestió de riscos en general són simplement plans de tractament de riscos. No? Però aquest és el nom amb el que vosaltres els coneixeu. Avui parlarem d'aquestes dues eines pensades justament per això, per començar a identificar aquests riscos abans que s'esdevinguin, per avançar-nos, no? i per posar en marxa actuacions, mesures que ens permetin reduir la probabilitat que això arribi a materialitzar-se. De totes maneres, aquestes eines i moltes altres, perquè ja haureu sentit a parlar, per exemple, en els últims temps, no? dels canals interns de denúncia o els canals interns d'alerta, no? amb la recent aprovació de la llei 2023, no? que ens obliga a les institucions públiques a disposar d'aquests canals interns d'anúncia, doncs aquests canals són noves eines que s'estan posant en marxa en matèria de gestió de riscos per la integritat. Aquests canals estarien ubicats aquí, en l'àmbit de la contingència, i que servirien perquè per qualsevol persona que treballa dins dels ens públics o treballa pels ens públics tingui la possibilitat de comunicar, no? el seu coneixement d'indicis d'aquest tipus d'infraccions, no?
i que ho puguin fer d'una manera segura sense patir represàlies. Per tant, veieu que la gestió pública a poc va introduint noves eines que es van recol·locant o venen a complementar alguns forats de les eines que ja teníem anterior. De totes maneres, perquè un sistema d'integritat realment funcioni, la base, no, la part la part que menys es veu, no, però que és bàsica en el bon funcionament d'una institució, és com és la seva gestió pública professional en el dia a dia. És a dir, amb quina professionalitat s'està organitzant aquella institució, funcionen els seus processos, els procediments administratius, els seus sistemes de treball, i com s'estan gestionant les persones, com s'estan seleccionant, com s'estan promocionant, com s'estan formant. Tot això, com més professionalitat hi ha, per tant, com més transparència a l'hora del seu funcionament, com millor retiment de comptes, com més planificació per avançar-se, no, al desplegament de les gestions de les polítiques públiques, però també com més avaluació sobre quins resultats han tingut aquestes polítiques públiques i quin impacte, tot això que nosaltres, en línies generals, quan parlem de qualitat en les administracions, estem parlant de gestió pública professional. I això és la base de l'iceberg, si voleu. Allò que no es veu, però és que és bàsic pels sistemes d'integritat, perquè és el que asseguren que en el dia a dia sigui possible que les persones que treballen en les institucions públiques tinguem una conducta íntegra, no? Una conducta que estigui a l'alçada del que ens diuen aquests codis ètics que tenim en aquesta infraestructura ètica de les institucions. I parlem de sistema d'integritat perquè totes aquestes eines, i podríem anar col·locant aquí tot tipus d'eines, per exemple, les eines de les agendes dels càrrecs, no? Que són eines de transparència que ens permeten dir així és com funcionem, no tenim res a amagar, aquesta és l'agenda dels nostres màxims responsables institucionals, no? I no hi ha cap ombra de dubte que estem a conduir-nos correctament. Totes aquestes eines que us he anat dient i que podia llistar-vos, però avui no és l'objectiu de la sessió, tenen interaccions entre unes i altres, per això parlem de sistema d'integritat. Avui, en els propers minuts, entrarem a parlar de com funcionen aquestes eines, els mapes de riscos, els plans de mesures antifrau, quina funció exactament tenen i com fer que siguin realment eficaces. I per això començarem en aquesta segona part. El que voldria fer és parlar-vos una mica de la gestió de riscos en general i d'aquesta visió cíclica que hi ha a la pròpia ordre 1032-2021 ja avançava, no, amb el seu redactat. Per a aquelles persones que mai hagin rebut formació abans en matèria de gestió de riscos per la integritat, crec que és interessant començar aclarint dos conceptes que hi ha al darrere de la gestió dels riscos, que són el concepte de risc i el concepte de dany, no? Perquè moltes vegades de la confusió entre ells també venen aquella sensació, no? Aquelles persones que diuen, no, és que, clar, pensar en gestió de riscos és sempre pensar en negatiu. No, de fet, pensar en gestió de riscos és pensar en planificar, en avançar-nos, no? I en estar preparats en comptes d'haver reaccionat de manera improvisada, no? Llavors, anem a veure un moment aquests dos conceptes abans d'entrar una mica en quina és la lògica de la gestió del risc. No? La idea de risc és una idea de possibilitat que es produeixi algun tipus de perjudici en una institució. Un dany, una lesió, una pèrdua, una responsabilitat, qualsevol perjudici que pugueu pensar per una institució. I aquesta possibilitat, aquest risc que es produeix perquè existeixen tota una sèrie de vulnerabilitats internes, és a dir, dins de l'organització, no? Veurem després exemples d'aquestes disfuncions que creen aquestes possibilitats, però també poden venir de fora aquestes possibilitats de risc, no? I les institucions el que han de fer és mirar de reflexionar sobre quines són aquestes vulnerabilitats, vale? Aquesta possibilitat que es produeixi un dany es mesura amb una probabilitat. Veurem que quan parlem d'avaluació de riscos, parlarem una part intrínseca, no? D'aquesta avaluació és valorar la probabilitat d'aquells riscos que s'hagin de fer. I, en canvi, què és un dany? Un dany és la materialització d'aquesta possibilitat en un acte. Si parlem de riscos per la integritat, és la materialització d'aquest risc en un acte irregular, un acte fraudulent, un acte corrupte. I en la gestió de riscos, el que fem respecte a aquests danys, perquè ens estem anticipant, ens estem avançant, és mirar de mesurar quin seria l'impacte, quina seria la gravetat si aquest risc s'esdevingués dany, s'esdevingués, es fes realitat, no?
Aquest és un exercici que requereix certa, no només anticipació, no? I això ens costa a les persones perquè estem més acostumades, no? A improvisar o a reaccionar quan el dany s'ha manifestat que no en avançar-nos, no? A preveure'l. Però és aquesta lògica la que les metodologies que, de gestió de riscos ens ensenyen a posar en marxa. No? Quan la Direcció General de Fons Europeus va començar a treballar en el seu pla de mesures antifrau, va haver de fer servir un Excel, suposo que podríem fer servir aquell Excel amb la metodologia que havia facilitat o bé la Comissió Europea o bé l'IGAE, que, no? Que havia fet una versió com adaptada per l'estat espanyol. I què hi havia darrere d'aquell Excel? Era aquella eina, no? I les guies, no? Que es van desenvolupar tant des de la Comissió com des de l'IGAE, com des de la Direcció General de Fondos Europeus del Ministeri, el que pretenien era guiar-nos en aquesta lògica que ara ho explicaré. No? Era transmetre la idea a qualsevol institució pública que a l'hora de posar en marxa els projectes pels quals rebríeu aquest finançament de l'MRR, sempre hi ha riscos. Perquè si s'ha de contractar hi ha riscos, si s'han de posar en marxa processos de subvenció o d'ajuts hi ha riscos, si s'ha de seleccionar personal hi ha riscos, sempre hi ha riscos. No? Llavors, la lògica d'aquestes metodologies ens diu, molt bé, aquest risc, per què existeix? No? Aquests riscos que són més probables en la vostra organització i per conèixer quins són els riscos més probables, només les persones que esteu dintre els podeu conèixer a fons, perquè vosaltres coneixeu quin és el pressupost, no? On tenim els grans àmbits de despesa, no? Com és l'equip de persones que treballen en aquests projectes, no? Quin grau de maduresa professional tenen, quins coneixements tenen, quines mancances tenen, no? Com s'organitzen els processos, com funcionen. Per tant, vosaltres ja intuïtivament podeu saber quins són aquests riscos més probables. El següent pas en aplicant aquestes eines de gestió de riscos és pensar què us ha fet pensar que aquests riscos són probables, no? Què és la causa? Quines són aquelles àmbits vulnerables que ens fan pensar que aquest risc podria esdevenir-se en nostra institució. Això és el que tècnicament anomenem factors de risc. Vendria a ser allò, les raons que ens fan pensar que aquell risc es podria materialitzar en una institució. No? Contra cada factor, contra cadascun d'aquests factors, els que ens diuen llavors les metodologies és hem de buscar algun tipus d'acció, algun tipus de mesura que ens ajudi a reduir la probabilitat que ens ajudi a actuar contra aquest factor que ens causa el risc. No? I aquí vendrien aquestes mesures preventives. Jo us posaré un exemple, perquè tot això és com molt abstracte. Imaginem-nos el risc de conflictes d'interès, no? De que hi hagin conflictes d'interès amb algun dels procediments amb els que s'estan executant els projectes als fons MRR. No? El risc seria que els conflictes d'interès no es detectessin. No? Llavors, la pregunta que ens fem, no, és què ens fa pensar que aquests conflictes d'interès no, podrien no detectar-se. No? I algunes institucions potser van dir doncs, bueno, la majoria del personal que treballa en aquestes institucions de conflictes d'interès no ha rebut mai informació. Potser poden tenir dubtes o problemes per detectar aquests conflictes d'interès. I d'aquí la mesura preventiva quina seria, evidentment, doncs s'ha de formar tot el personal perquè siguin capaços d'entendre que un conflicte d'interès és un risc, no és una irregularitat. És una situació en què una persona té unes circumstàncies personals que podrien influir indegudament, podrien esbiaixar l'objectivitat o la imparcialitat de les decisions que aquell servidor o servidora pública ha de prendre en nom de la institució. No? Per tant, la primera mesura preventiva és si jo crec que el meu personal no coneix, no domina aquest concepte i pot tenir problemes per reconèixer aquest risc, doncs la mesura preventiva seria posar en marxa una formació específica per conscienciar sobre què són conflictes d'interès. No? Per exemple, o altres factors que podrien fer-nos pensar que les persones poden, o que la institució pot no detectar els conflictes d'interès del seu personal. Doncs, per exemple, que sapiguem que les persones quan prenen possessió d'un nou lloc de treball o quan comença un nou projecte, potser no sempre fem de manera exhaustiva una reflexió sobre potencials conflictes d'interès que tinguem, no? En aquell nou projecte o en aquell nou lloc de treball. Doncs si això passa, hem de pensar en alguna mesura preventiva que ens garanteixi que tothom farà aquesta reflexió. Quina és la mesura preventiva? Doncs
la Horda 1030-2021 ens deia, hem de tenir unes DACIs, les famoses DACIs, que són aquestes declaracions d'absència de conflicte d'interès, que més enllà de ser legalment o formalment una declaració responsable, és un vehicle per obligar la persona a pensar abans de participar en un procediment de contractació, abans de participar en un procediment de subvencions o el que sigui. En aquest procediment en concret, jo tinc alguna circumstància personal que podria, d'alguna manera, esbiaixar o semblar, no?, que influeix en l'objectivitat i en la imparcialitat de les meves decisions, no? Llavors, si jo he fet aquesta reflexió, llavors podré signar la DACI. Per tant, la DACI no deixarà de ser una mesura preventiva per aquests factors personals, no?, de manca de reflexió o manca de coneixement. Tenim altres factors que creaven aquests riscos, no? Per exemple, moltes institucions, l'únic procediment que tenien per tractar els conflictes d'interès doncs era el que deia la llei 42.015, no? L'article 23, no hi havia res més, no? I què passava? Doncs que pot ser que moltes persones no sàpiguen, un cop tenen una situació de conflicte d'interès, no sàpiguen ben bé què és el que han de fer, desconeguin quin és el circuit que la desorganització ha previst per tractar, no?, a on he de comunicar o a on he de declarar aquest conflicte d'interès, i un cop jo el declari, què passarà, què em diran, com funcionarà. Doncs un altre cop, una mesura preventiva és, d'alguna manera, dissenyar algun tipus de protocol o de procediment, no?, que sigui conegut per tothom que treballa en aquella organització i que no tinguin dubtes sobre quin procés seguirà un cop jo presento aquesta declaració de que sí que tinc un conflicte, no? I podíem anar pensant altres factors que fan probable aquest risc de no detectar els conflictes d'interès. Les mesures preventives, per això, han d'anar cobrint tots i cadascun dels factors que ens fan pensar que aquest risc seria possible. Val? I el que veureu és, ara hem agafat un risc que és molt, molt genèric, com el de conflictes d'interès, i per tant aquestes mesures eren tan genèriques que ja la pròpia ordre deia això ha de ser sí o sí, no?, en les institucions públiques, però podíem agafar altres tipus de risc. Per exemple, imagineu-vos el risc de fraccionament de contractes, no?, que és un risc també molt habitual, no? Imagineu-vos que en una institució aquest risc de fraccionament de contractes, les persones pensen, doncs, home, podria ser possible perquè hi ha altres factors que ens fan pensar que això podria ser així. Per exemple, en aquesta institució és molt petita i les persones que treballen en contractació tenen molt poca formació. Doncs la mesura preventiva és aquelles persones que treballin en contractació, en procediments de contractació que afecten aquests fons Next Generation, hauran de rebre formació complementària o algun tipus de suport complementari, no? O potser el risc de fraccionament de contractes pot venir, doncs, perquè en aquella institució hi ha molt poca planificació de la contractació. I com que hi ha poca planificació de la contractació i els contractes es demanen d'un dia per l'altre i els procediments de contractació ordinari, el procediment obert, vol uns tempos que difícilment es poden plasmar si no hi ha hagut una correcta planificació, la pròpia manca de planificació és el factor de risc que ens porta, no?, a incrementar la probabilitat de que aquest risc de fraccionament passi. Si això fos el cas, quina seria la mesura preventiva? Doncs no seria genèrica, seria molt específica. És a dir, començar a treballar per planificar millor la contractació. Espero que aquests exemples us hagin deixat clar una mica la lògica d'aquest risc, demana fer aquesta reflexió cap enrere de què ens fa pensar, no?, que aquest risc és probable o si és possible una institució, i anar analitzant els factors i anar pensant mesures preventives. Ara bé, les metodologies que fan servir no només s'aturen el risc, el que contemplen és que el risc zero, com us deia abans, no existeix. Sempre hi ha la possibilitat que s'acabi materialitzant en forma d'un acte irregular, fraudulent o corrupte, no? Llavors, aquestes metodologies ens que ens diuen, molt bé, més enllà de l'acte materialitzat, això té altres conseqüències, té altres efectes. I ara aquí us he posat un seguit, un llistat molt ampli d'efectes que són habituals, no?, quan es produeixen aquest tipus d'actes de corrupció o de frau, no? Acaben havent-hi drets vulnerats, no?, perquè doncs, moltes d'aquests actes, per exemple, un acte de corrupció, de l'abús de la posició pública en benefici privat, vol dir que es beneficia irregularment a una tercera persona física o jurídica, no? I això sol comportar que la resta de persones que participen en aquells procediments de contractació, de subvencions, de selecció personal, del que sigui, veuen vulnerats els seus drets d'accés, no?, a les institucions públiques o d'accés, no?, a les licitacions públiques amb igualtat de condicions, no?
si parlem de contractació pública, molts efectes d'aquests actes i errors corruptes acaben sent doncs, sobrecostos o bé deficiències en obres, serveis i justament, menys qualitat del servei, no? Perquè potser s'adjudica a qui no tenia realment l'oferta, la millor oferta en aquella licitació. En el cas de les subvencions, un efecte podria ser el desviament dels fons a finalitats diferents de les previstes originalment i en qualsevol cas sempre hi ha alguns efectes transversals de tot tipus d'actes irregulars fraudulents corruptes, com per exemple si, es queda malmesa la imatge institucional, sobretot quan aquests actes acaben sortint a la llum pública, no? I moltes vegades comporten danys personals, danys patrimonials, danys mediambientals, etc. Molt bé, doncs què fa les metodologies de gestió de riscos? Ens ajuden a detectar quins són aquests efectes d'aquests actes si s'arribessin a materialitzar, no? I ens arriben a preveure, ens ajuden a treballar, a anticipar mesures contingents, és a dir, mesures per identificar el més aviat possible que aquests actes s'han materialitzat ja, vale? Una detecció ràpida d'indicis, i ens ajuden a buscar mesures per reduir la gravetat d'aquests efectes que veieu aquí, no? Que acaben sent, doncs, això, doncs, revisar els procediments administratius, exigir responsabilitats, potser hi haurà la nul·litat d'algun procediment o d'algun acte administratiu, etc. El que ens ajuda a tenir-ho dins d'un pla és que, el que ens aporta tenir tot això dins d'un pla és que ens garanteix aquests plans, el que ens garanteixen és una resposta que serà certa, no incerta, que serà homogènia, és a dir, per tothom igual, i que serà sempre proporcional al dany que aquell acte hagi comportat. Val? Llavors, tornant a l'exemple dels conflictes d'interès que havia vist, no? Factors i mesures preventives. En l'àmbit contingent, hem vist ara fa poc, no? En l'ordre 55 de 2023, no? Que posava en marxa aquell, com li deien, aquell sistema, anàlisi sistemàtic del risc. No? Què feia? Ens introdueix una novetat, ens diu, doncs, hem de posar en marxa un sistema de detecció ràpida d'indicis, no? Que li diuen doncs, això... anàlisi sistemàtic del risc de conflicte d'interès, que consisteix en, molt bé, nosaltres hem tingut aquí persones que han signat una declaració d'absència de conflicte d'interès i confiem, perquè és una declaració responsable, però passarem la informació d'aquestes persones o d'algunes persones que fan rols molt importants als procediments de contractació i de subvencions, per exemple, doncs els òrgans de contractació, els òrgans que concedeixen les subvencions o les persones que participen en els òrgans d'assessorament, no? de valoració de les ofertes a la mesa de contractació, no? de valoració de les candidatures en els processos de subvencions. I aquestes persones, un cop hagin presentat la DACI, per tant, una declaració de que no tenen cap conflicte d'interès, nosaltres el que farem és els passarem per una eina de mineria de dades que es diu Minerva, no? que la propietària és l'Agència Espanyola d'Administració Tributària, i el que farà és verificar que efectivament, no, amb tota la informació creuada que tenen aquestes eines, aquelles persones que han dit no tenim cap conflicte d'interès, bueno, doncs corroborem que no tinguin cap relació personal, cap situació financera, cap segona ocupació, cap altra part del seu patrimoni que en un moment donat pugui interferir, no? en l'objectivitat i la imparcialitat de les decisions que hauran de prendre en aquests procediments. No? I com a resultat, potser no passa res, tot surt correcte, però potser poden sortir les famoses banderes vermelles, que el que són és ni més una detecció ràpida d'indicis. Indicis de que a partir d'allò s'haurà d'investigar a veure si realment aquella persona tenia una situació de conflicte d'interès i, per tant, no pot participar al procediment, s'ha d'abstenir. O si realment bueno, només és un indici i després no es comprova que hi hagi cap circumstància que hagi d'obligar aquella persona a abstenir-se. Per tant, veieu un exemple de molt recent d'una nova eina que s'ha incorporat i que és contingent, que té aquesta finalitat, no, de detecció ràpida d'indicis. Aquesta, us deia, és la lògica de la gestió de riscos que hi ha, amb la qual us guia qualsevol metodologia, també la que ha fet servir l'Administració de la Generalitat de Catalunya per elaborar aquest pla de mesures antifrau. No? Aquesta lògica, de fet, és una lògica cíclica, no? que comença sempre igual. Comença amb aquesta primera fase d'identificació de tots els riscos probables en una institució pública. A continuació, la segona fase és aquesta anàlisi dels factors causals i també dels efectes d'aquests riscos. En aquesta tercera fase,
la devaluació, el que fem és avaluar la probabilitat, no?, d'aquests riscos, perquè hi ha tots aquells factors que m'identifica, no?, i també la gravetat dels efectes, no?, l'impacte si l'acte irregular, fraudulent o corrupte s'arribés a materialitzar i el seu efecte, no? I aquí és on venen, aquí, quan acaba aquesta fase d'avaluació, aquí és on venen aquests famosos mapes de calor, mapes de riscos, no?, que el que fan és dir-nos, en la zona vermella estan aquells riscos que són més probables i més greus, tenen un impacte més greu, no? I sobre aquests riscos hem de començar ja a posar en marxa actuacions preventives i contingents, és a dir, actuacions per prevenir el risc, per detectar els indicis, no?, per corregir allò que s'hagi pogut fer malament i per exigir responsabilitats a aquelles persones, sobretot si hi ha hagut, a més, intencionalitat, no?, i coneixement d'aquell perjudici que allò implicava, no? El conjunt d'actuacions per tractar tots aquests riscos que tenim a la zona vermella, però també els riscos que tenim a la zona groga, que són riscos probables i d'impacte greu, no?, és justament aquest pla de mesures antifrau, no? Hauria de ser aquest pla, no?, on llistaria totes les actuacions que hem de posar en marxa per fer bé aquesta prevenció i aquesta contingència, no? I el cicle de gestió de riscos acaba no només amb la implantació, que és en la fase en què esteu vosaltres ara, sinó amb un seguiment d'aquesta implantació per veure què s'està implantant, què està tenint dificultats, etc. En acabar l'implantament hauríem d'avaluar com s'han implementat totes aquestes mesures i tornaríem a començar aquest cicle un altre cop que, en el cas dels fons MRR, ha de començar cada 2 anys, no?, en la gestió de riscos en general. L'Oficina Antifrau de Catalunya, que ja des de 2010 estem parlant d'això de gestió de riscos, dèiem que en el dia a dia de les institucions, sobretot aquelles que són mitjanes o petites, però cada 2 anys segurament és un procés que requereix molts recursos i exigeix molt de temps, però potser fer-ho un cop cada legislatura, cada mandat, no?, per tot el pressupost d'una institució sí que és molt necessari. En el cas dels fons MRR, l'ordre 1030-2021 us deia cada 2 anys o cada cop que es materialitzi un acte de corrupció o de frau que ens doni indicis de que hi havia un altre risc que no hem prioritzat prou i que potser hem de tornar a analitzar factors i efectes, no?, veure ara que segurament és més probable, no?, del que ens havíem pensat i incorporar en la fase de tractament, en el pla de mesures antifrau, noves accions, no?, per reduir la probabilitat d'aquells riscos en el futur, no? Per tant, com veieu, és una feina que no s'acaba mai, és una mica com la gestió de la qualitat, no?, o altres àmbits de la gestió pública, no?, que és aquest cicle molt semblant al cicle de dret. Llavors, anem a la part més alineada amb el que us deia, no?, de com fer que un pla de mesures antifrau sigui eficaç. Mireu, la primera cosa que ens hem trobat des de l'Oficina Antifrau és que quan l'Administració de l'Estat es va decidir incorporar la gestió de riscos al sistema de gestió del PRTR, segurament les persones que estaven treballant en aquelles ordres no eren especialment especialistes, no?, en gestió de riscos, no?, i el que van agafar és simplement aquestes eines, el mapa de riscos, l'avaluació, no?, els plans de mesures antifrau. En la gestió de riscos en general, nosaltres acostumem a distingir d'una banda què és una política d'integritat i què és un pla de tractament de riscos. Una política d'integritat és un document estratègic, un document a llarg termini on es descriu com gestionarà i com s'organitzarà una institució per fomentar la integritat i lluitar contra la corrupció. És un document pensat, doncs això que us deia, a mig llarg termini, no? Aquest tipus de documents, aquestes polítiques d'integritat, no?, solen contenir d'entrada un compromís institucional de lluita contra la corrupció i foment de les bones pràctiques i de l'ètica pública. Acostumen a tenir també definicions de conceptes bàsics lligats a la gestió de riscos, que és frau, que és corrupció, que són conflictes d'interès, no?, que és prevenció, que és contingència, el cicle antifrau, etcètera, etcètera. I després contenen línies generals d'actuació que són estables en el temps, és a dir, aquelles eines que sempre posarem en marxa, no?, i que vosaltres, el vostre pla de mesures antifrau també conté, no?, és a dir, l'obligatorietat de, bueno, el tenir un codi ètic, l'obligatorietat de tenir models de DAFI, l'obligatorietat de tenir un procediment per gestionar les situacions de conflicte d'interès, etcètera, etcètera, no? També
altres línies d'actuació, no? Per exemple, en matèria de detecció, de correcció, etc. Per exemple, doncs acostumen a aparèixer els canals interns de denúncia, etc. Les polítiques d'integritat el que també contenen és una concreció de les responsabilitats en aquesta matèria dins la institució, no? Quina responsabilitat té el comitè antifrau si és que s'ha decidit crear-ne un, quina responsabilitat té la intervenció general, quina responsabilitat té les persones que lideren la institució, etc. Quina responsabilitat tenen la cadena de comandament en matèria de foment de la integritat i lluita contra la corrupció. I, finalment, el que acostuma a tenir una política d'integritat és com es farà el seguiment d'aquella política, no? Com s'avaluarà la manera com s'està implementant, no? I com es donarà el retiment. Això és un document com a estratègic, allà, que és diferent del que nosaltres anomenem plans de tractament de riscos, no? Que són documents d'acció. Són documents pensats per actuar en el curt termini. Són documents que procedeixen o es preparen un cop ja disposem d'un mapa de riscos, no abans, sinó a continuació, perquè hem vist quins són els riscos més probables, més greus, i a partir d'aquí comencem a planificar. Els plans són planificació de què? Quines mesures haurem d'implantar? És el què? Qui les haurà d'implantar? Quina és la persona o òrgan que serà responsable? Com ho haurà de fer? Amb quins mitjans materials? Amb quines persones? A tot allò que serà necessari per la correcta implantació d'aquella mesura, no? Amb quin termini comptem per implantar-les, no? I quins indicadors ens avisaran de que ja està aconseguida la seva implantació, no? Per tant, són plans d'actuació detallats. Per fer una última explicació molt visual, una política d'integritat acostuma a ser un document de Word, un PDF, en canvi un pla de tractament de riscos acostuma a ser una eina de càlcul, un full de càlcul, un Excel, no? On tens totes aquestes mesures posades i vas fent el control del qui, el com, el quan, etc. Llavors, què hauria de ser un pla de mesures antifrau? Quan es va posar en marxa tot aquest sistema de gestió dels plans dels fons Next Generation, nosaltres ens pensàvem que aquests plans serien plans de tractament de riscos. El que vam acabar veient és que, pel camí, algunes institucions que ens van fer arribar els seus plans eren més aviat polítiques d'integritat que plans de tractament de riscos, algunes institucions. Altres institucions el que van fer va ser un únic document que contenia les dues parts, no? Les polítiques d'integritat, que era la part més descriptiva del document, però al final sí que tenien el seu Excel, no? Amb tota la planificació d'accions que havien de posar en marxa en el curt termini o el mig termini, segons la institució. Per tant, un pla de mesures antifrau eficaç ha de contenir segur això, és a dir, el pla d'acció a curt termini l'ha de tenir sempre, que ha de ser conseqüència d'aquest mapa de riscos, que ens diuen quins són els riscos concrets en la meva institució, no en una que s'assembli com la meva o no en un altre ens públic, en el meu en concret, no? I si no tenien política d'integritat i s'aprofita per incorporar tot això, evidentment, fantàstic, no? Poden ser dos documents, hi ha institucions que tenen dos documents i altres institucions que en tenen un de sol. En el fons és igual, però perquè sigui eficaç, el pla de mesures antifrau ha de contenir també aquesta explicació, no? aquest pla d'actuació a curt termini amb aquest detall, no? el que ens permetrà veure si s'ha implantat correctament, no? I quin ha estat el resultat, si ha estat prou eficaç o no ha estat prou eficaç. Potser s'ha implantat correctament, però encara necessitem continuar treballant, posant en marxa noves mesures, que quan comenci un altre cop aquest cicle de gestió de riscos, no? Tornarem a identificar. Molt bé, ja per anar acabant, perquè m'estic passant del meu temps, avenços i reptes per aconseguir aquestes eines eficaces. Avenços, crec que el mer fet de tenir la gent que tenim avui en aquesta sessió i que s'estigui produint la sessió i és un exemple dels avenços que hem aconseguit, no? Que tanta gent ja estigui familiaritzada al concepte de mapa de riscos, que estigui familiaritzada amb un pla de mesures antifrau, que s'estigui demanant formació, que s'estigui aconseguint tanta assistència a la formació, no? Ja són avenços i fins i tot avenços en algunes institucions que, com us deia, crec que us he dit al principi, no només estan limitant a aplicar els plans de mesures antifrau als projectes finançats en fons Next Generation, sinó que ho estan ampliant a tota la resta del seu pressupost de despesa, cosa que per nosaltres ens fa superfeliços, no? L'Oficina Antifrau.
Tot i així, encara hi ha reptes, i amb això acabo la meva intervenció d'avui. En primer lloc, aconseguir que la direcció política i tècnica de les institucions estigui absolutament compromesa amb la prevenció de riscos, que se la creguin. Això és un treball a llarg termini, soc conscient, però aquest compromís es manifesta d'entrada atorgant persones, és a dir, nomenant persones i donant-los el temps necessari per començar a treballar amb aquesta gestió de riscos, amb l'elaboració d'aquests mapes de riscos, no? Amb la implantació d'aquests plans de mesures antifrau, etc. Un segon repte és acabar de fer ben sòlides aquestes estructures que s'estan creant de moment, només pel fons MRR, però que creiem que en el futur haurien de sobreviure, no? Aquests comitès antifrau, aquests equips d'anàlisi o d'avaluació de riscos, no? Etc, etc. Fer que esdevinguin part intrínseca de les institucions i no una figura efímera amb el temps, no? El tercer repte per nosaltres és aquest, no li he dit pilotar, no, o dirigir aquest canvi de cultura administrativa, no? Ja fa anys, no, des de la posada en marxa de les lleis de transparència ara fa 10 anys, no, que vam començar a introduir aquesta cultura de la transparència, no? Hem anat treballant també la cultura del retiment de comptes i crec que ara hem d'incorporar a la nostra cultura administrativa aquesta cultura de la gestió del risc, no? Que simplement és pensar que tots els actes que nosaltres duem a terme com a servidors i servidores públiques, no, poden comportar riscos i hem de ser conscients, no per viure en l'angoixa, sinó per estar preparats per actuar-hi preventivament, no? En quart lloc, jo crec que un repte és revisar els plans que ja tenim aprovats, aprofitant aquest cicle de revisió cada 2 anys, no? I assegurar-nos que no continguin únicament mesures preventives generalistes, no? Han de tenir sempre mesures específiques per l'avaluació de riscos que s'hagi de fer, s'hagi fet en cada moment, sempre quan es parteixi de mapa de riscos realístics, perquè també podríem començar a parlar, doncs, d'algunes institucions públiques en què aquests mapes de riscos, bueno, s'han anat fent omplint l'Excel, no? I mirant que tot surti verd, quan en realitat no és aquesta la filosofia. La filosofia és avaluar realment quina probabilitat i quina gravetat veiem i allà on te surti vermell començar a treballar, no?, amb mesures preventives de detecció, de correcció i d'exigència. Aquests són per nosaltres, per l'Oficina Antifrau, els reptes que voldríem que les institucions prenguessin seriosament, no? I esperem, bueno, ens posem a la disposició de totes les institucions públiques, també de tots vosaltres, no?, per ajudar-vos en com arribar a fer possibles, a fer reals, no?, a assolir aquests reptes que us plantejàvem. I poc més, acabo aquí la meva intervenció. Us deixo el meu correu electrònic per qualsevol dubte o pregunta que tingueu i al final de la sessió, si hi ha preguntes, doncs la Carme suposo que ja em donarà, ja ens donarà pas, no?, i ja les contestarem totes. Molt bé, Lara. Moltes gràcies. Sí que ha entrat una pregunta concreta per tu, però si de cas deixo que la puguis llegir i al final de la sessió la recollim amb la resta, d'acord? Perfecte. Moltes gràcies. Llavors, ara donem pas a la senyora Dolors Torner, de la Direcció General de Fons Europeus. Dolors, quan vulguis, pots compartir la presentació i començar el torn. Un moment, que estàs mutejada, un segon. No puc treure. Ara. Ara? Se'm sent? Gràcies. Veieu la presentació? Perfectament. Val. A veure, jo passaré a parlar d'una part una miqueta més, diguem, real, ara mateix a la Generalitat, com és la implantació del Pla de Mesures Antifrau. I conèixer una mica com són els mecanismes inherents d'aquesta implementació, perquè fins ara, com diu la Lara, hem fet un pla de mesures antifrau general en ple de bones intencions, però hem de començar a fomentar per part dels executors i ens instrumentals dels fons MRR com s'ha de traslladar això a cada organització. Aleshores, una petita i breu introducció de lo que és pròpiament l'instrument dels Next Generation.
que ja tots segurament coneixeu i no m'hi entretindré gaire. Hi ha dintre de que, davant de la pandèmia plantejada i la crisi econòmica que va suposar, la Comissió Europea va aprovar aquest paquet d'ajudes on el gruix del pressupost se l'endú al mecanisme de recuperació i resiliència, el qual és un fons destinat a la transformació sostenible i resilient focalitzada en la digitalització i la reindustrialització. Aleshores, l'MRR té tres eixos essencials, que és la transició ecològica, digitalització i reindustrialització. Llavors, cada estat membre ha de dissenyar un pla nacional de recuperació i resiliència per incorporar les seves reformes i projectes d'inversió. En el cas espanyol, es va crear el pla de recuperació i transformació i resiliència amb una configuració bastant ambiciosa, jo diria, amb 4 eixos, 10 polítiques palanques, 30 components i 110 inversions. Ara estem realitzant justament la implementació de tot això en els diferents departaments i ens instrumentals de... I, bueno, parlo d'instrumentals, però vull dir tot el sector públic de la Generalitat que configura la institució. El marc normatiu també el faré ràpid perquè és avorrit i feixuc i crec que no és la missió d'avui. Però el reglament MRR, que és el 241 del 2021, ja va establir en l'article 22 que els estats membres havien de protegir els interessos financers de la Unió Europea. Això què vol dir? Que havien de prendre mesures per prevenir, detectar, corregir el frau, la corrupció i els conflictes d'interès i evitar el doble finançament. És una mica el cicle antifrau que parlava abans la Lara, no? A banda, també hi ha una comunicació que ens dona orientacions sobre com evitar i gestionar les situacions de conflicte d'interès i promou una mica la interpretació uniforme d'aquesta normativa i la conscienciació per part de les autoritats dels estats membres. Això a nivell estatal nostre, el Reial Decret Llei 36-2000 va fer una traslació al nostre ordenament en l'àmbit de la gestió del Pla de Recuperació, Transformació i Resiliència, on deia que els procediments de concessió dels fons havien de contenir obligatòriament una sèrie de principis transversals que posteriorment es van desenvolupar mitjançant l'ordre 1030. Aquesta ordre 1030 preveu uns principis com essencials que s'afegeixen a el que fins ara nosaltres teníem com en els fons europeus normalment, però s'afegeixen 3 principis més que ens recorden contínuament en cada una de les actuacions que es desenvolupen que ha d'existir el seu compliment, com és el concepte de fita i objectiu, amb uns criteris per fer un seguiment i acreditar un resultat, a l'etiquetatge verd i digital, el DNSH o el principi de no causar perjudici significatiu al medi ambient, la compatibilitat del règim d'ajust d'estat i prevenció del doble finançament, a identificar perceptors finals, tant de beneficiaris de contractes com de subvencions, i el tema de l'origen, d'esmentar sempre l'origen del finançament d'aquests fons i fer-lo visible en la comunicació. I finalment, que aquí és on ens interessa, és reforçar aquests mecanismes de prevenció, detecció i correcció del frau i la corrupció i els conflictes d'interès per garantir aquesta bona gestió financera. L'ordre 1030, en l'article 6, ja preveu que tota entitat decisora i executora, és a dir, els que estem a tots els departaments de la Generalitat, tots els ens del sector públic, som executors i o bé instrumentals, que ja en parlarem més endavant, però parlem ara de moment dels executors. Som executors per tirar endavant totes aquestes mesures del Pla de Recuperació i Transformació i Resiliència. Aquests plans han de disposar de mesures antifraus en cada entitat executora que li permeti garantir que són actuacions amb una gestió eficaç, la qual preveu i detecta i corregeix totes aquelles actuacions
que puguin conduir a frau, corrupció o conflictes d'interès. Hi ha tres obligacions o actuacions obligatòries per implementar aquest pla de mesures antifrau que es comenta tant arreu, que és l'avaluació del risc de frau mitjançant l'obtenció del mapa de riscos, l'emplenament o l'examen de consciència que s'ha de realitzar per tenir una declaració responsable d'absència de conflictes d'interès com es requereix en cada cas, la disponibilitat d'un procediment també per abordar aquests conflictes d'interès dins de cada institució, a banda d'altres mesures que puguin haver-hi de prevenció i detecció. Això, com us deia abans, en principi es va marcar que calia fer-ho per les entitats decisores, serien els ministeris o executores, en el cas dels departaments de la Generalitat, però també s'ha incorporat a través de la resolució 1/2022 de la Secretaria General de Fons com a obligació per als ens instrumentals. Els ens instrumentals són aquelles entitats que depenen dels executors pròpiament i que, igual que han de complir els principis transversals, l'obligació de disposar d'un pla de mesures antifrau i d'exigir aquestes declaracions doncs, també és vinculant per ells. Entraríem a parlar del que és pròpiament l'acord de govern 19/2022, 10 de febrer, el qual aprova el pla de mesures antifrau per la Generalitat en els mecanismes en el mecanisme de recuperació i resiliència. L'acord de govern, a banda de l'aprovació pròpiament del pla de mesures, fa una declaració institucional de compromís del govern de la Generalitat de lluita contra el frau i defineix les principals accions per evitar qualsevol mal ús o frau en els recursos financers del PRTR. Igualment, estableix que la Direcció General de Fons Europeus i Ajuts d'Estat col·laborarà amb els departaments de la Generalitat i totes les entitats del seu sector públic, consorcis i fundacions escrites, per implantar aquestes actuacions del Pla de Mesures. El Pla de Mesures de la Generalitat, com ha dit la Lara, és un instrument generalista i viu i flexible en tot moment. És a dir, s'ha de revisar com a molt tard, màxim, cada 2 anys, el pla general. És un catàleg en el qual hem sistematitzat totes les mesures dels diferents mecanismes del cicle d'antifrau, és a dir, de prevenció, detecció, correcció i persecució. Ara bé, aquestes mesures s'han de poder implementar en cada organització, perquè tot i que s'ha sistematitzat, no s'ha aconseguit encara fer una implementació per part de cada institució. El seu seria que es fes aquest examen individualment, tot i que requereix bastanta expertesa, Com diu la Lara, cal que cada organització tingui un equip multidisciplinar que es concentri en aquesta tasca per poder definir i poder anar millorant cada vegada més en la detecció d'aquests mecanismes. L'objectiu principal és definir aquestes accions que cal adoptar per evitar el mal ús o el frau dels recursos financers del PRTR. L'àmbit d'aplicació, ja hem dit que era la Generalitat, tots els departaments i les entitats del seu sector públic, incloses consorcis i fundacions escrites. I els departaments i els ens instrumentals hauran d'adaptar aquest pla contenint en el seu pla específic un anàlisi de riscos i obtenint així aquest mapa de riscos. Tenir molt clar el protocol per abordar els conflictes d'interès i ben definides les persones que han de signar les DACIs en la gestió dels fons en cada moment. El pla antifrau, com veieu, defineix els diferents mecanismes del cicle antifrau mitjançant unes eines. I aquestes eines les anirem ara analitzant una per una però ja us dic que em centraré essencialment en les eines de prevenció i detecció, que són les que afecten a l'avaluació dels riscos i a les DACIs
i després el tema de la bústia ètica i banderes vermelles, perquè són les que vosaltres probablement haureu de treballar a la pràctica en les vostres organitzacions per poder tenir un mapa de riscos ben exhaustiu de cada un dels procediments de concessió dels fons. Aleshores, en quant a les eines de prevenció, la primera, tenim l'eina d'avaluació del risc. Un mapa de risc, què vol dir? Vol dir analitzar i avaluar analitzar i avaluar-los, aquests riscos, i per això planificar cada un una llista de totes aquelles mesures de prevenció i contingència que garanteixin un nivell de risc tolerable. Com hem dit abans, no existeix el risc zero i, per tant, ens hem d'anar familiaritzant amb que tinguem un nivell de risc, evidentment no alt, però que haguem d'anar millorant i minvant el seu nivell, no? La Direcció General de Fons Europeus i Ajuts d'Estat, davant de les consultes i la preocupació dels diferents ens, vam intentar fer un itinerari d'implementació d'aquest pla. Amb més o menys èxit, perquè ja veureu que és complicadet, però és una matriu amb un Excel interactiu que està locutat, amb la qual cosa t'ajuda a posar-te en situació i anar veient els passos que cal anar seguint d'aquestes obligacions sistematitzades en cada un dels procediments més utilitzats en la gestió dels fons de l'MRR. I aquest quadre, que és interactiu, cada entitat l'ha d'anar ajustant, suprimint o afegint els diferents riscos que es detectin en cada procediment. Els procediments són els procediments de concessió dels fons, aquells instruments realment més utilitzats per cada organització, que no vol dir que cada una d'elles utilitzi els mateixos. Els més freqüents són la contractació i el de subvencions, però no n'hi ha molts més, eh? En l'espai gestor de la nostra web podreu trobar aquest vídeo explicatiu amb una metodologia que hem emprat de distingint tres fases, no? Una primera és la d'identificació d'aquests procediments que us deia susceptibles de risc. Una altra és la de quantificació del procediment de susceptible de risc. I una altra seria el tractament pròpiament d'aquest risc, la part més contingent que interessa per anar reduint-lo. Aleshores, en quant a la fase d'identificació del procediment, cal veure quins són els procediments claus en cada organització. Els procediments claus susceptibles de risc en la contractació podria ser la contractació menor. Els hem anat destriant, n'hi ha molts, i cada un se'ls ha d'anar fent seus. En les subvencions podrien ser les subvencions directes. I en la fase de quantificació, que és la segona part, caldria determinar el risc inherent. El risc inherent, quin és? És aquell que existeix d'una manera abans de l'activació dels mecanismes de control per combatre situacions de risc. Aleshores, per obtenir aquest risc inherent, cal assignar una puntuació. I aquí comencem ja el que és més complicat d'entendre, però fareu l'esforç i també us recordo que igualment estem a la vostra disposició per qualsevol dubte a l'hora d'implementar-lo. Per obtenir el risc inherent, assignarem una puntuació a cada potenciador de risc o bandera vermella, segons dos criteris. El criteri de probabilitat, que és el que hem dit abans, de que un potenciador de risc que sigui més o menys probable que ocorri, i per el seu impacte dins de la pròpia organització. Automàticament, la matriu calcularà mitjançant uns valors aquest risc inherent en cadascun dels potenciadors de risc o banderes vermelles i ho classificarà mitjançant uns nivells, a l'alt, al mitjà i al baix. Aquí veieu la garella d'aquest estadi en el que estem en l'àmbit de les subvencions, concretament en la limitació de la concurrència, i hem destriat un seguit de factors potencials o perpetuadors del risc que poden ser aquests o uns altres o menys. Això cadascú ha de fer un anàlisi molt sincer i molt adequat per a la seva manera de treballar a l'hora d'assignar aquests fons via subvencions, via contractació, via procediment de selecció de personal, etc.
Aleshores, cada factor de, o, o sigui, factor de risc tindrà una probabilitat o un impacte, es valorarà i obtindrem la valoració final. El segon pas seria la determinació del risc residual, que és el risc que queda després d'activar els controls i, les diverses mesures de reducció del risc. Així com abans les puntuacions s'assignaven als potenciadors de risc, ara ho assignem als mecanismes de control. Aleshores, hi ha quatre categories puntuables també, que són la naturalesa, de si aquest control és preventiu, detectiu o correctiu, la freqüència amb la que es dona aquest control, si és diari o ocasional, la documentació, si la documentació està documentat de forma escrita o no, l'automatització d'aquest control o bé que s'exerceix de manera manual, no? Un cop assignades aquestes puntuacions, se sumen per la graella també automàticament i aquesta puntuació també serà la que corregirà el risc inherent per obtenir el risc residual. Us poso de nou una graella, la continuació de la graella situada ara en el risc residual, no? Ja veieu, el mateix, aquí tenim traslladades les banderes o els factors potencials de risc, a on s'han afegit els controls, en cada cas, que poden ser un o diversos o dos, els que cada organització determini, i després les valoracions d'aquests mecanismes de controls per raó de la naturalesa, de la freqüència, de la documentació i l'automatització. I veieu aquí com quedaria finalment l'avaluació final, no? Aquesta matriu aplica les correccions dels mecanismes de control sobre el risc inherent i calcula aquest risc residual per cada bandera vermella. Aleshores, s'obté una categorització del risc, ja sigui baix, mitjà o alt. El risc baix es considera bastant insignificant i, per tant, no es preveu cap tractament del mateix perquè es considera que els controls que ja hi han implementat són adequats o bastant suficients i, per tant, no hi ha un pla d'actuació en aquest sentit. Ara bé, quan parlem de categoria de risc mitjà o alt, aquí sí que calen plans d'acció en funció d'aquestes categories. I això què vol dir? El risc mitjà, l'organització el que caldrà que tingui en compte és fer una valoració de cost-beneficis per prendre alguna d'aquestes mesures. Vol dir que ja requereix un esforç per l'organització. En el risc alt ja és un indicador bastant elevat i, per tant, caldrà un tractament de risc bastant immediat i essencial. En el cas del risc mitjà i alt, es recomana que la revisió dels riscos de la matriu es realitzi cada any. I en el cas del risc baix, que es faci cada dos anys. A no ser que es detecti un risc, un conflicte o un risc abans, no? Que aleshores sí que faria activar de nou totes les alertes. Aleshores, un altre mecanisme de prevenció, havent acabat ja la matriu del mapa de riscos, ja hem obtingut aquest mapa de riscos. Ara passaríem a parlar de les banderes vermelles com una mesura de prevenció, però al mateix temps de detecció d'incompliments. És al mateix temps que ens ajuda a prevenir un risc, també mitjançant aquesta valoració que hem estat fent, també ens ajuda ens dona indicacions o ens detecta possibles incompliments. És una eina de detecció de senyals d'alarma que ens dona possibles pistes de situacions de risc. La materialització d'una bandera vermella no implica necessàriament una existència d'aquest frau. El que permet és generar alertes que ens ajuden a millorar aquelles activitats que potser mereixen una atenció que fins ara no li havíem
doncs, donat, no? I confirma una situació de frau potencial. Aquestes són les banderes vermelles més habituals, complexos esbiaixats, licitacions col·lusòries, fraccionaments de despesa, però n'hi ha moltes més. A la graella del mapa de riscos que tenim a la web hem intentat destriar les més comunes, però segur que cada organització en té moltes o poques. Depèn de com actuï cadascú. Hi ha gent que ja té una cultura de la detecció del risc molt elevada. Per exemple, la gent que treballa ja tradicionalment en fons europeus, tot això ja li sona molt més que aquelles entitats que no havien treballat mai amb subvencions o amb assignació de fons europeus. Aleshores, hem parlat d'unes mesures de prevenció. Continuem amb el conflicte d'interès com una mesura nova, diguem-ne, que és més novedosa, tot i que no és que sigui una mesura, sinó que és ben bé un concepte que hem d'anar inculcant per anar-nos recordant de què és un conflicte d'interès, no? Què és aquella situació en la que una persona es troba quan ha d'emetre un judici professional d'una manera imparcial i té un risc particular que podria interferir en l'exercici adequat de la seva responsabilitat professional. Està regulat en diversa normativa. Tenim l'article 24 de la Directiva de Contractació Pública, el 61 del Reglament Financer, el 64 de la Llei de Contractes del Sector Públic. Però l'important aquí a destacar seria que el conflicte d'interès no vol dir ni molt menys corrupció. El conflicte d'interès és una situació en la que existeix aquest risc de corrupció. Ara bé, la corrupció ja és el fet de tenir un abús per acció o per omissió i que fa efectiu aquest conflicte. Hi ha tres tipologies de conflictes d'interès: el real, el potencial i l'aparent. El real és aquell que es produeix quan la persona ja té un interès particular en una determinada decisió i es troba en una situació efectiva d'oferir aquest judici. Es solventaria amb l'abstenció o la recusació. El conflicte d'interès potencial es produeix quan la persona té un interès particular que podria influir que es prengués una determinada decisió des de la posició o càrrec que ocupa. I en el moment en què encara no es troba en situació d'oferir aquest judici. Aquesta gestió es gestionaria mitjançant elevar-ho al seu superior jeràrquic i tractar aquesta possibilitat o aquest poder influir. L'aparent és aquell que realment no és un conflicte, però que cal aclarir-lo, no? Es produeix quan no hi ha un interès particular real o potencial, però que una tercera persona, diferent de l'afectat, diguem, creu de manera raonada que sí que existeix. Això, evidentment, a través de la transparència, oferint informació i fent aclariments, queda solventat. Si us sembla, us passaria, així ens paro una mica de parlar, us passaria un vídeo que hem realitzat, una píndola a la Direcció General de Fons Europeus, que posa exemples pràctics per tal de que sigui més fàcil de reconèixer aquestes tres tipologies de conflicte d'interès. Espero que us agradi. En estem treballant amb dos més. De moment encara no les tenim acabades, però estigueu atents perquè les anirem penjant més endavant. Bé, ja podem visionar-lo quan vulgueu. Molt bé. És un conflicte d'interès? És la situació en què es troba algú quan ha d'emetre el seu judici professional de forma imparcial i té un interès particular que podria interferir en l'exercici adequat de la seva responsabilitat professional. El conflicte d'interès no és sinònim de corrupció, sinó que és una situació d'alerta sobre la possibilitat que l'objectivitat d'una persona estigui condicionada per motius personals a l'hora de prendre determinades decisions. Quins tipus de conflicte d'interès hi ha? Hi ha tres tipus de conflicte d'interès. Un conflicte d'interès és real si la persona té un interès particular que pot influir en el seu judici professional i ja es troba en una situació en què ha d'oferir aquest judici. Es pot resoldre mitjançant l'abstenció i la recusació.
Veiem-ho en un exemple. En Joan Espunya és un enginyer que acaba de guanyar la plaça de responsable de sistemes informàtics en un departament de la Generalitat. Per raó del seu nou càrrec, presideix la mesa de contractació de serveis TIC d'aquest departament. En Marc, germà d'en Joan, treballa en una de les empreses que ha presentat una oferta a la licitació publicada pel departament. En Joan té l'obligació de valorar imparcialment totes les ofertes presentades i el fet que el seu germà treballi en una d'aquestes empreses pot influir en el seu judici. Davant d'aquesta situació, en Joan ha de declarar l'existència d'un conflicte d'interès i ha d'abstenir-se de participar en la valoració de les ofertes. Un conflicte d'interès és potencial si la persona té un interès particular que podria influir a l'hora de fer un judici professional, però que encara no es troba en una situació en la qual hagi d'oferir aquest judici. Es pot prevenir comunicant el conflicte d'interès potencial al superior jeràrquic. Veiem-ho en un exemple. La Maria, la dona d'en Joan Espunya, és sòcia d'una empresa de consultoria tecnològica que no té cap contracte vigent amb el departament ni participa en cap licitació publicada per aquest. En el moment de prendre possessió, en Joan no té cap conflicte d'interès real, però com a president de la mesa de contractació, té un interès particular que en el futur podria interferir en aquest judici. Per tant, davant d'aquesta situació, en Joan ha de declarar l'existència d'un conflicte d'interès potencial al seu superior jeràrquic i a l'òrgan de contractació. Un conflicte d'interès és aparent quan la persona no té conflictes d'interès reals ni potencials, però algú podria arribar a concloure que sí que en té. Es pot resoldre mitjançant la transparència. Veiem-ho en un exemple. El Departament de la Generalitat on treballa en Joan Espunya està licitant un contracte al qual s'ha presentat l'empresa Espunya SL. Tot i que algú podria pensar que hi ha una relació de parentiu entre en Joan i el representant legal de l'empresa, ells no tenen cap relació familiar ni de coneixença. Davant d'aquesta situació, en Joan ha de presentar una declaració d'absència de conflicte d'interès signada i ha d'explicar que no té cap relació de parentiu amb els representants de l'empresa, tot i la coincidència de cognoms. En conclusió, els tres tipus de conflicte d'interès tenen solucions diferents que permeten gestionar-los de forma efectiva. Recordem que, quan un conflicte d'interès és real, es pot resoldre mitjançant l'abstenció i la recusació. Quan un conflicte d'interès és potencial, es pot prevenir comunicant el conflicte d'interès potencial al superior jeràrquic. I quan un conflicte d'interès és aparent, es pot resoldre mitjançant la transparència. Pots continuar, Dolors. Un moment, perquè ara... Aquí, què ha passat? A veure. Vale, ara. A veure. A veure, bueno, heu vist, no?, les tres tipologies de conflicte d'interès. Aleshores, hi ha una sèrie de mesures que ens poden també ajudar a detectar aquests conflictes d'interès i a gestionar-los de manera adient. La formació i la sensibilització, com aquesta jornada de formació específica, ens ajuda. A l'emplenament sincer i conscient de les DACIs davant de conflictes i de les diferents persones que intervenen en el procediment d'execució també. La transparència i la publicitat també ens estalvia molts possibles susceptibilitats davant de la concessió i adjudicació dels fons i en l'avaluació dels riscos a través de l'obtenció dels mapes de riscos i les autoavaluacions recurrents que s'han d'anar realitzant, doncs també. Ara també tenim la comprovació d'informació mitjançant bases de dades a través d'eines de creuament d'informació, ja sigui la BDNS, l'Aracne, el Minerva incorporat recentment. Per altra banda, la gestió d'aquests conflictes, com hem vist també en el vídeo, els mitjans per solventar-los poden ser l'abstenció en la presa de decisions i la recusació. També una política de regals ens pot ajudar a una bona gestió dels conflictes d'interès, també els controls d'interessos postcàrrec, evitant portes giratòries i la regulació d'un règim d'incompatibilitats. Els mecanismes de prevenció, un d'ells i molt important, com ja hem dit, és també el de la DACI. L'ordre 1030, en l'article 6.4, ja estableix l'obligatorietat d'emplenar aquesta declaració responsable per part d'aquelles persones que participen en els procediments d'execució del PRPR.
haurà d'estar emplenada per tots ells, tots aquells que tinguin una posició especialment decisora o determinant en tirar endavant els procediments, i addicionalment també es preveu per les persones i entitats beneficiàries de subvencions adjudicatàries de contractes i subcontractistes per a la concessió de l'ajuda o per l'adjudicació del contracte. Al llarg d'aquestes diferents fases, la situació dels signants d'una DACI pot anar variant, per això és molt interessant tenir un protocol i és necessari tenir aquest protocol de gestió per abordar els possibles conflictes d'interès, on hem vist que la declaració davant del superior jeràrquic ha de quedar ben determinada, cada persona ha de saber a qui s'ha de dirigir i com actuar en cas de necessitar-ho. L'ordre 55/2023 ha incorporat l'anàlisi sistemàtic del risc del conflicte d'interès en els fons de recuperació i transformació de resiliència en una fase de valoració d'ofertes o sol·licituds de procediments de contractació i subvenció. Per tant, per part de les entitats executores i també les instrumentals que comentàvem dins del marc del PRTR. Aquest anàlisi es requerirà la formalització i la signatura d'una DACI amb un contingut mínim que preveu l'ordre, on totes les persones que intervenen com a decisores d'operacions d'aquests procediments han de respectar als sol·licitants, és a dir, respectar les persones que es presenten en les convocatòries o en les ofertes com a licitadores, i aquestes persones són, en el cas de les contractacions, els òrgans de contractació unipersonal, els membres dels òrgans de contractació col·legiats i els membres de l'òrgan col·legiat d'assistència a l'òrgan de contractació que hi participa. En el cas de les subvencions, doncs, l'òrgan competent per a la concessió i els membres dels òrgans col·legiats de valoració de sol·licituds. A través de Minerva, que és aquesta eina de mineria de dades, Data Mining, de l'Agència Estatal de l'Administració Tributària, es durà a terme aquest anàlisi ex ante de verificació de l'absència de conflictes d'interès entre els membres dels òrgans de contractació i de concessió de subvencions i els participants en aquests procediments. Aquest anàlisi es farà mitjançant l'enviament de dades per part dels responsables d'operacions, és a dir, els òrgans concedents i adjudicadors, i el procés, una mica aquí, pas a pas, seria a grans trets la signatura primer de les DACIs per part dels decisors d'operacions, la identificació a COFI, que és l'eina de gestió dels fons MRR, dels responsables de cada operació, obtenció del codi CRO a l'eina COFI, que és el codi de seguretat que permet entrar a la segona aplicació, que és la de dades Minerva, la realització de l'anàlisi ex ante i la consulta del resultat o el retorn d'aquest anàlisi, que pot ser que no es detecti res i el procediment, per tant, seguirà. O bé apareix, sempre això es donarà mitjançant un informe de riscos, i també podria ser que apareix alguna bandera. Una bandera negra seria la falta d'informació que no s'ha trobat per part del titular real de la persona jurídica sol·licitant, amb la qual cosa s'hauria de facilitar més informació i seguir. O bé una bandera vermella en el cas que s'hagi detectat circumstàncies que posin de manifest l'existència d'un risc de conflicte d'interès. En aquest cas, si això passa, tampoc vol dir necessàriament aturar el procediment, però caldrà fer les esmenes corresponents. Bueno, tot aquest mecanisme d'anàlisi sistemàtic és molt innovador. Estem a la Direcció General treballant per facilitar una mica el camí als diferents ens executors, però realment ara, el seu primer cop que s'utilitza, hi ha una mica de coll d'ampolla. No obstant, estem enviant informació, consultes i al Ministeri per tal que això s'agilitzi, i esperem que ben aviat ja sigui ben bé una cosa ben àgil. A continuació, i recordar que hi ha la guia pràctica d'aquest procediment de l'ordre 55 per part del Ministeri, que
facilitar una mica la seva implementació. Un altre mecanisme de prevenció, que també n'ha parlat la Lara abans, és els codis ètics i les polítiques obsequi. Codis ètics i codis de conducta són elements bàsics del sistema d'integritat de la Generalitat, que ja fa temps que té tradició en la seva aplicació. El codi ètic detalla els valors que inspiren a les persones, tenen una funció més orientadora. En canvi, els codis de conducta ja són regles que imposen més obligacions concretes. Les tasques de gestió, seguiment i control dels que participen al PRTR han de prestar especial atenció al compliment d'aquests codis. En concret, a la Generalitat tenim l'acord de govern 82, on es determina el codi de conducta dels alts càrrecs i personal directiu. També s'incorpora una política de regals que preveu l'abstenció d'acceptar regals i donacions de particulars i d'entitats públiques privades. D'altra banda, tenim l'acord de govern 164 del 2021, que adopta l'adopció del codi ètic del personal públic de la Generalitat de Catalunya. Estableix un marc ètic com un marc ètic comú de valors que han de seguir i que han de guiar les actuacions dels servidors públics. Finalment, la instrucció 1/2019 estableix la clàusula ètica també en la contractació pública. La tasca de sensibilització i formació en ètica pública i prevenció també és un altre mecanisme que ens ajuda a la prevenció del risc. Dona a conèixer el sistema d'integritat i el contingut del codi ètic i dona eines pràctiques per a la seva aplicació. Aleshores, el codi de conducta aprovat per l'acord de govern 82 dels alts càrrecs i personal directiu de l'administració han de signar un document d'adhesió al codi. De manera prèvia a aquesta adhesió han de seguir un contingut formatiu obligatori. També tots els servidors públics han de completar una formació en ètica i integritat obligatòria. L'Escola d'Administració Pública articula programes de formació específica i l'Oficina Antifrau de Catalunya ja té una cultura i un background sobre formació i sensibilització a tots els actors, que segurament tots ja heu assistit a cursos que hagin pogut realitzar. Aleshores, fins aquí els mecanismes de prevenció. Ara passarem a la fase de detecció, que en certa manera ja l'hem tractada, que és els indicadors de frau, un dels mecanismes mitjançant les banderes vermelles, que, com hem dit, és una eina de prevenció i detecció que assenyala alarmes i pistes allà on s'ha d'actuar. Després tenim un canal de denúncies a la Generalitat, també amb cert recorregut, amb quatre pestanyes. Fins ara n'eren tres i n'hem incorporat amb els fons dels MRR una quarta pestanya, on la Generalitat com a entitat executora disposa d'aquest canal electrònic de manera segura per impulsar la integritat i la gestió del bon govern de la Generalitat. Afavoreix el coneixement de possibles situacions d'irregularitat, garanteix la confidencialitat, atès que la gent que presenta aquestes alertes o comunicacions ho poden fer de manera anònima, si volen, i s'actua en quatre àmbits concretament. Els quatre àmbits són les actuacions públiques dels càrrecs i personal directiu, que es puguin veure, algú les pugui veure en entredit, les actuacions relacionades amb la contractació pública i actuacions públiques del personal de funció pública. Això està regulat, el seu funcionament, mitjançant l'acord de govern 96 del 2020, que regula el funcionament de les bústies ètiques, i a l'acord de govern 19-2022, que aprovava el pla de mesures antifrau de la Generalitat, va incorporar l'obligació de crear una nova pestanya, un nou canal dintre d'aquesta bústia ètica relatiu als fons de finançament MRR. Això, com us he ensenyat abans,
aquest canal de denúncia específic el treballa i el gestiona el grup de treball transversal, que és una unitat encarregada de gestionar aquestes comunicacions sospitoses de possible frau en els fons. El grup de treball transversal de la bústia ètica de l'MRR gestiona aquestes alertes i ho fa a través de la seva constitució de la resolució 1231, que el grup al qual està coordinat per la Direcció General de Fons Europeus i Ajuts d'Estat. Integra persones expertes de les unitats de caràcter transversal dels departaments de Presidència i d'Economia i Hisenda amb competències en la matèria. Concretament es composa de 5 vocalies. 4 vocalies són representants de la Secretaria, representants de la Secretaria d'Administració Pública, de la Intervenció General com a expert en subvencions, la Direcció General de Contractació Pública i l'assessoria jurídica del Departament. I una vocalia que no és permanent, com les altres, sinó que se la convoca cada vegada que una alerta o una comunicació afecti a les actuacions que pugui estar duent a terme el Departament en qüestió. A banda, hi ha un president, una persona president, la qual és la responsable del programa MRR, i una secretària, la qual té veu però sense vot. El grup de treball funciona de manera amb independència funcional, no rep ordres jeràrquiques i d'aquesta manera també es manté la confidencialitat de les dades personals. Disposa d'un òrgan gestor que fa l'anàlisi de versemblança previ a la recepció de la comunicació, admetent-la o no a tràmit i realitza posteriorment les comprovacions dels fets en cas que s'admeti, verificarà la comprovació dels fets amb un informe tècnic que a vegades podrà traslladar als experts en la matèria dins del grup. Un cop l'òrgan gestor emet la seva recomanació, aquesta es traslladarà al grup de treball, que en darrera instància és qui li pertocarà resoldre l'alerta en cada cas. Com a mecanismes de correcció, i seguint sense perdre de vista el tema del grup de treball transversal, en cas de que el grup de treball detecti un possible frau o una sospita fonamentada, què podria fer? Podria instar a l'òrgan de contractació o a l'entitat que concedeix els fons a suspendre immediatament el procediment. També podria revisar els projectes que s'hagin pogut veure exposats en el mateix, pel mateix risc real detectat. I també proposar, per què no, una modificació del pla antifrau implementat en aquell departament, perquè s'ha demostrat que alguna cosa s'ha d'ajustar. Igualment, en última instància, la Direcció General de Fons Europeus i d'Ajuts d'Estat pot valorar noves mesures correctives. Com a mecanismes de persecució, tenim les comunicacions dels fets produïts a la bústia pel grup de treball transversal. Quan emet l'informe corresponent, aquest farà un pronunciament de l'existència d'una conducta contrària a les bones pràctiques o als principis, regles ètiques i els motius de manera justificada i fonamentada, i en aquest informe també podrà incloure mesures de millora en la gestió per tal d'evitar males praxis en el futur. Es comunicarà, evidentment, a l'alertador les actuacions dutes a terme i les conclusions. I ja com a darrera conseqüència o mecanisme de persecució, dins d'un cop el grup de treball ja ha emès el seu informe o la seva conclusió, hem de tenir present que tot això es fa en un àmbit fora del procediment administratiu pròpiament. I, per tant, no hi ha una normativa com a tal a aplicar per poder repercutir responsabilitats en les persones o en els fons, amb la qual cosa cal que això surti del grup de treball transversal i, per tant, instar a l'òrgan de contractació o a l'entitat subvencionadora a suspendre
com hem vist, com a mesura cautelar immediatament al procediment, notificar aquesta circumstància a l'autoritat o organisme de gestió implicat en les actuacions, comunicar aquests fets també o les mesures adoptades i les mesures adoptades a les entitats decisores o executores dels fons per iniciar procediments administratius i sancionadors o judicials. En aquest cas sí ja correctament regulats i previstos. També es podria denunciar, si fos necessari, el fet a l'Oficina Antifrau de Catalunya i també al Servei Nacional de Coordinació Antifrau perquè faci una valoració i una eventual comunicació a l'OLAF, l'Oficina Europea de Lluita contra el Frau. Igualment, es podria revisar i depurar responsabilitats incloent els corresponents expedients disciplinaris, si escaigués, i denunciar els fets davant del Ministeri Fiscal. Bueno, hem arribat una mica a fer el repàs de tots els mecanismes de manera ràpida, però amb més atenció en els de prevenció i detecció, que són els que vosaltres us suposo us amoïnen més. No? Qualsevol cosa o dubte que pugueu tenir, estem a la Direcció General de Fons Europeus a la vostra disposició. És una feina complexa d'entrada, però agraïda després perquè tens una manera de sistematitzar tota la teva actuació molt més clara i eficient a l'hora de treballar. Res més, només agrair-vos i donar-vos les gràcies a tots per la vostra assistència i si hi ha alguna pregunta, doncs... Gràcies, Dolors. Doncs hem recollit unes quantes preguntes que hem anat contestant, però hi ha alguna que la contestarem ara verbalment, si us sembla bé. Un parell de preguntes. Bé, la Raquel Cuixart ha fet tres preguntes. Les dues primeres, si us sembla bé, li contesto jo. Raquel, pel que fa a la consulta sobre si tenim coneixement de que algun departament hagi pogut fer el tràmit de Minerva, doncs, sortosament, sí. Han estat molt poquetes persones fins ara, perquè sabeu que hi ha hagut moltes dificultats amb COFI, i si a COFI les actuacions no estan entrades i validades per al Ministeri i revisades i verificades, no es poden entre les actuacions i per tant, donar d'alta al responsable de l'operació i agafar el codi CRO i traspassar-ho a Minerva i que Minerva generi l'informe sobre els conflictes d'interès. Però sí que és cert que els que ho han pogut fer, i sembla que cada dia això va més àgil, el tràmit és bastant ràpid. Per tant, vaja, és com una bona notícia dintre d'aquesta problemàtica que hem vingut tenint i que esperem que cada vegada sigui més fàcil poder fer aquests tràmits i que no quedin doncs, tantes licitacions, contractes, etc. aturats per aquesta raó, no? de l'obligació de l'ordre, del compliment de l'ordre 55. I després, pel que fa a la pregunta que... sobre el tema de en quin moment s'han de demanar les DACIs, si abans o després. Sí que és cert que aquesta discrepància nosaltres l'hem posat en coneixement del Ministeri perquè ens ajudi a tenir un criteri conjunt comú amb la Direcció General de Contractació i de seguida que ens contestin us ho farem arribar. D'acord? Llavors, Dolors, una pregunta concreta per tu. Sobre el tema de les DACIs, hi han hagut diverses preguntes i és, d'una banda, el Carme Torega no ens pregunta com afecta aquesta obligació de DACIs en la tramitació de convenis i sobre la mateixa temàtica, si les DACIs també són obligades per als aspirants a beneficiaris i adjudicataris arran de la ordre 55. A veure, la primera, no? En relació, a veure, Carme, digue'm, què és? Si les DACIs són... Digues? Sí, que com afecta l'obligació
dels convenis, no? De les dates en la tramitació dels convenis, sí. Bueno, doncs de la mateixa manera, en el moment en què aquest conveni representa una subvenció, una concessió de fons, caldrà que tota aquella persona que defineixi la subvenció, suposo que si estem parlant de convenis i subvencions seran directes, amb la qual cosa caldrà que les persones que estan definint la subvenció per part de fora de l'organització i de dins ajudant la seva tramitació facin i complimentin la mateixa, des de l'ens que concedeix aquesta subvenció fins a la persona que informa jurídicament el conveni i la persona que la fiscalitza i que ajuda a redactar el propi conveni i per part dels beneficiaris, doncs exactament el mateix. No sé si responc a el que preguntaven. Sí, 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 jo crec que sí. I després la concreta sobre si les DATI també són obligades per als aspirants de beneficiaris i adjudicataris arran de l'ordre 55. Ja. Aquí l'ordre 55 no ho preveu expressament. Ara bé, que ens hem tingut una mica de trifulca aquesta setmana passada. Sí. L'ordre 55 no ho preveu, però en la guia de la guia pràctica d'implementació de l'anàlisi ex ante, sí que ho diu que serà un document que caldrà incorporar dins de l'aplicatiu Minerva com a... o COFI, ara no recordo en quin lloc quedarà, crec que suposo que deu quedar registrat en els dos, no ho sé. Caldrà que apareguin les DACIs tant dels decisors com dels possibles sol·licitants i beneficiaris de les subvencions o contractacions. Ho hem consultat al Ministeri, si cal en fase d'anàlisi d'aportar aquestes DACIs, però sí que sembla que caldrà registrar-les i mantenir-les dins del com a repositori. Ara mateix té sentit que apareguin com a beneficiàries, no sé si hi ha molta diferència pel fet de que siguin licitadors o persones que presenten una sol·licitud, la càrrega administrativa, evidentment, se la podrien estalviar si fos que no, però no, jo crec que no està de més. Vaja, no sé si la Lara ho veu diferent, però pel fet de que siguis licitador o pel fet de que siguis una persona que ha presentat una sol·licitud, per realitzar potser l'anàlisi ex ante no fa falta perquè... O sí, és que a veure, l'anàlisi ex ante en aquest cas, què seria? Dels decisors respecte dels possibles beneficiaris, no? Aleshores, aquests possibles beneficiaris fan una declaració d'absència de conflicte d'interès, penso una mica en veu alta, per donar-li sentit comú a l'assumpte. Sí. Dolors, si em permets. La declaració d'absència de conflicte d'interès, qui l'ha de prendre, qui l'ha de presentar, és aquella persona que ha d'emetre alguna decisió o algun judici. Per tant, en quines condicions un beneficiari, no? o un contractista hauria de presentar-la? Si hagués d'emetre alguna decisió o algun judici en nom de la institució pública. És a dir, jo em puc imaginar alguna situació en què potser un beneficiari d'algun tipus de subvenció hagués en aquell moment de contractar, no? algun tipus de bé o de servei, no? per aplicar aquella subvenció. En aquell moment que prendria aquesta decisió, no? de contractar, és on hauria de vetre aquella DACI. Estic posant un exemple. Sí. Si és un beneficiari finalista directament... No, no.
No, estem parlant de beneficiaris sempre, evidentment, que hagin d'executar una actuació i, per tant, que tinguin un risc potencial a l'hora d'actuar doncs, amb els fons que en el moment que s'ha d'adoptar una decisió o s'ha d'emetre un judici, no? Que ha de ser objectiu i imparcial, abans d'aquesta decisió és on ha d'emetre aquesta declaració d'absència de conflicte d'interès. És una manera de garantir que fa aquesta reflexió, no? I que diu, no tinc cap interès que podria, no?, impactar. Clar, jo veig que la DACI l'haurà d'omplir, ara l'haurà de realitzar. El que passa és que el tema és, l'ha de presentar en el moment en què presenta la sol·licitud i, per tant, adjuntar-la per l'anàlisi ex-ante? En el cas concret, ens comenta la Raquel Cuixart que ho diu per al possible conflicte d'interès i que pot influir en la decisió dels decisors. Els decisors poden veure's influïts una vegada han obert el sobre A i veu les possibilitats d'empreses licitadores. Pots tenir un interès positiu o negatiu a l'hora d'emprendre la decisió. Això ha volgut ella aclarir, no? Entenc, sobre la pregunta que feia. Però, en tot cas, qui té l'interès o qui pot tenir o confrontar aquest interès és la persona que està en la mesa, no?, de contractació. Exacte. Penseu que envers la mesa els possibles contractistes o licitadors. Les persones que constitueixen la mesa de contractació, des del moment en què es tanca el termini per presentar les ofertes, no?, la licitació, quan es tanca aquell termini, ja tenen un llistat de licitadors. Per tant, davant d'aquell llistat de licitadors, la persona que està formant part d'una mesa de contractació ha de revisar, tinc algun conflicte d'interès, perquè tinc algun tipus de relació personal o professional prèvia, algun tipus que podria influir en la meva imparcialitat o objectivitat quan estic valorant les ofertes. Si sí que hi ha, evidentment, llavors el que faig és m'abstinc i no i soc substituït en la mesa de contractació que no hi ha. En aquest moment presento la DACI quan es constitueix la mesa de contractació. Per tant, ja estarà fet abans. Sabeu què vull dir? No és una cosa que es planteja només en el moment del sobre, d'obrir el sobre. Ja abans s'ha hagut de plantejar. En el moment que es tanca la llista d'admesos i exclosos al licitador. Igual passaria si fos un procés de selecció. En el moment que es tanca la llista, no?, d'admesos i exclosos en el procés de selecció i així igualment. És a partir d'aquella llista que tu revises i dius tinc alguna circumstància personal que m'impediria ser objectiu i imparcial amb alguna de les persones físiques o jurídiques, no?, d'aquella llista d'admesos i exclosos. És en aquell moment que fas la reflexió i és on presentes o bé la DACI, no?, o bé presentes, no?, declares que tens un conflicte d'interès i, per tant, has de ser substituït d'alguna manera en aquell òrgan de decisió. Gràcies, Lara. Us plantejo una pregunta, una darrera pregunta anònima. Però, vaja, que diu, bon dia, em plantejo arran de la dimissió de la directora general de la Guàrdia Civil. Aquests conflictes d'interès també poden abastar la parella de fet, familiars de primer grau. Per tant, potser algun licitador sol·licitant podria ser necessària una DACI per part dels potencials beneficiaris ex ante? En tot cas, si no... El que ha de quedar molt clar amb els conflictes d'interès és que qui té el conflicte d'interès és la persona que ha d'emetre la decisió, ningú altre. Llavors, en aquella decisió que s'ha d'emetre, els interessos que poden portar-me a mi a abstenir no poden ser de molt diversa naturalesa. Són una mica el llistat aquell de l'article, no sé si recordo si és el 23 crec que és, no?, de la llei 40-2015, on es diu doncs, això, la relació de parentiu, no?, l'amistat o una amistat manifesta, no haver tingut relació de servei en els dos anys anteriors, etc. Qualsevol d'aquestes circumstàncies em portarien a mi a trobar-me en una situació de conflicte d'interès. Però és sempre la persona que ha d'emetre la decisió. Molt bé, jo crec que queda clar. Llavors, hem arribat fins aquí. Jo crec que ha estat molt interessant. Us agraeixo molt les vostres ponències, Lara, Dolors, i a tots els assistents que hagueu participat, perquè pensem que és un tema clau, importantíssim, que el tenim sobre la taula i hem de prestar atenció, no?, a tots els requeriments. Perquè en l'execució dels fons no hi hagi cap pèrdua i haguem de retornar diners. Llavors, quedem ara en breu, us farem arribar tota com us estàvem dient, les presentacions,
el vídeo de la presentació i estem a la vostra disposició per qualsevol dubte. Des de la Direcció General de Fons Europeus sabeu que disposem d'una bústia genèrica de fons Next Generation, que és nextgeneration.economia@gencat.cat i vaja, en el nostre web, com bé us deia la Dolors, també tenim tot un conjunt d'informació important sobre la gestió del mecanisme de recuperació, un apartat específic per als temes d'antifrau i restem a la vostra disposició. Moltes gràcies a tots.